La de l'exalcalde de Vic, Josep Maria Vila d'Abadal, i la del president del PDeCAT, David Bombay, eren les dues cares més conegudes de l'acte de campanya que ara Vic Pacte Local va celebrar aquest dijous a l'inici del Parc Jaume Portell. Davant de la cinquantena de persones que van fer-li costat, el candidat de la formació, Xavier Ferrés, va presentar-se com l'opció política que necessita una ciutat, diu, mancada d'estímuls i motivacions. Ens trobem en una ciutat que està encallada, que li fa falta una sacsejada, una garbejada, en paraules aquestes que utilitzem aquí els de la Terra, que li hem de donar nous estímuls, noves motivacions i sobretot una nova manera de governar per tothom, governar per tots els barris, per tota la ciutat. Els tres eixos principals de la candidatura de Ferrer són la cohesió social, la mobilitat i la seguretat. Pel que fa a aquest últim aspecte, des d'ara Vic aposten per dotar de més recursos la comissaria que la Guàrdia Urbana va obrir l'any 2021 al barri del Remei i per incrementar la presència policial als carrers de Vic. Sí que és evident que s'ha d'augmentar la dotació de guàrdies de seguretat. La Guàrdia Urbana ens consta que li falten un nombre d'agents, no per sempre el mateix, no per ser més restrictius, més duresa, no? Sinó també perquè siguin a peu de carrer. La Guàrdia de Proximitat ha de ser-hi, que estiguin a tots els barris, que el ciutadà es trobi que realment pot anar perquè té aquesta seguretat dels cossos. Definint-se a si mateix com hereu d'alcaldes de Vic, com Josep Maria Vila d'Abadal o el ja desaparegut Jacint Codina, Ferrés va parlar d'ara Vic Pacte Local com un partit de centre. I aquí és on estem, no? Anem a recuperar aquest espai de centre, de partit de partit d'ordre, en definitiva, no? I que molta gent troben a faltar. Jo, en definitiva, m'atreveixo a dir que sóc una mica l'hereu dels alcaldes Vila d'Abadal, el Girbau, el Codina, d'aquesta gent de centre ampli, amb el qual també hi cap tothom. O sigui, som un partit nacionalista, sobiranista, independentista i catalanista, però que treballem des del municipi, pel municipi, però des del municipi també treballarem per Catalunya. L'acte va començar i acabar amb música. A l'inici amb la interpretació del grup Inumasic i la cantautora Antònia Bernoles. Al final, en Pep Sala cantant el Boig per tu. Boig per tu.